cobra i les obligacions, ahir vam comentar una mica, i les obligacions que tenen. Ingressos, ara ho passaré, i ja, clar, la majoria de gent té uns ingressos molt baixos, els que han sol·licitat dependència, perquè com que és universal i pot accedir tothom, però bàsicament la gent, que no vol dir que no hi... És que hi ha molta gent que és molt pobra, no és que hi hagi més gent potser que ha demanat de dependència, sinó és que hi ha més gent pobra, no? O de mitjanes, amb capacitats econòmiques mitjanes, sobretot aquesta edat, no? Que ja són gent gran que ja tenen pensions i que doncs, els ingressos són els que són, i per això. Aquí veieu que el tant per cent del volum que s'ha fet fins ara, hem tingut més de 290.000 sol·licituds, per tant això ja... Aquí he posat tants percents, però que sapigueu que partim d'un volum de sol·licituds molt alt, de les quals hem fet un 92% de valoració, estan valorats. D'aquests, un 73% tenen grau i nivell protegible, i d'aquest 73% hi ha un 86% que ja tenen el seu pla individual d'atenció. Tot i que sabeu que els terminis, la llei en parla i és obligatori, però que és molt difícil de complir, perquè dintre dels terminis, doncs, no ho explicarem perquè és molt llarg, però hi ha coses que són adjudicades al propi usuari, doncs, perquè jo que sé, té que anar a fer una reserva i no la fa, perquè té... Hi ha una anècdota que l'entendreu. La llei diu 6 mesos i nosaltres estem fent una cosa una mica particular, és a dir, la llei estableix que són 6 mesos des que es rep amb un registre oficial de la Generalitat. No valen els registres dels ajuntaments. I això nosaltres ara no ho estem tenint en compte. Per què? Per dos temes. Un, perquè trobem que és molt difícil d'explicar-li a un ciutadà i ciutadana, ja que sap si el registre oficial de l'Ajuntament o la Generalitat o què coi, una. I l'altra també per temes de gestió és molt complicat, perquè ens diríem que fer una fiscalització dels registres dels ajuntaments, que també seria curiós. Sabeu que quan parlem de serveis socials, el sistema català preveu que una part important d'aquests serveis socials no estan centralitzats a la Generalitat, estan als ajuntaments. Llavors, és una situació una mica complicada. Per tant, nosaltres les dades que donem amb els mesos, etc., parteixen del registre que el ciutadà o ciutadana té de l'Ajuntament. Si ho féssim allò dret a llei, tindríem que esperar que l'Ajuntament ens ho enviï a nosaltres. I podeu pensar, home, ho fa amb molta diligència. No tots. Hi ha de tot. Hi ha ajuntaments que no tarden un mes a fer... Per diferents raons, no és un tema de culpabilitzar ningú. Per diferents raons. L'usuari no té cap culpa. Un mes, o dos, o tres... Bé, perquè també un paper pot quedar en una taula, no? És a dir, que depèn del municipi, no? Sí. Una vegada us arriba a vosaltres, ja la cosa està... Sí, llavors, diríem, llavors és quan tindria que començar, nosaltres no ho estem fent, en algun moment determinat és possible que els serveis jurídics, que aquesta és la seva funció, doncs amb això es posin més seriosos en el moment que comencin a haver determinat tipus d'actuacions jurídiques, que es posin més seriosos en aquest tema. Nosaltres ho vam explicar i la consellera, tothom va entendre que, és que a mi quan m'ho van dir jo trobava molt difícil poder-li dir a una persona, dir no, el registre de l'Ajuntament és que no és vàlid per això. No és un registre oficial, jo és el que hagués dit, jo què sé, faci la llei d'una altra forma, jo què sé. Perquè tu portes a l'Ajuntament i l'Ajuntament és un ens que és un ens administratiu i tu entens que quan es posa un segell, tu des d'aquell dia ja va. Després hi ha el tema de la retroactivitat, que clar, si hem pagat la retroactivitat des d'un dia o la pagues un mes més tard, perquè resulta que no ha entrat al departament fins un mes més tard, això l'usuari no té cap culpa, no? Això no ho tenim en compte. Després hi ha tot el tema de gestió, que la treballadora social, doncs els que sigueu treballadors socials ho sabeu, doncs que potser vas al domicili, falten uns papers, no te'ls porten, s'han de reunir tots els germans perquè han de dir sí, no sé què. Hi ha una comunitat que sí que ho està aplicant. Clar, això l'administració podria dir, això no és meu, perquè jo des del moment que aquest senyor té 10 dies per portar-me un paper, me l'ha de portar en 10 dies, i si tarda 2 mesos, nosaltres no diem res, i va passant. Clar, no complim terminis, però bueno, també sabem el per què, no? I ara potser ho porteu d'una altra manera, però al principi el que no complia era la Generalitat, perquè van tardar 2 anys a fer la valoració. També sabem quin és el termini nostre i els problemes nostres que hem tingut. Per això et dic que ara potser va d'una altra manera, però al principi va ser horrible. Aquest tema es anirà regularitzant, també us he de dir, us he de ser sincers, el tema de 6 mesos
és complexa si no tens un sistema informàtic que estigui connectat totes les possibles entrades, perquè si no és molt difícil. I això que ho dic de sol·licitud no és amb sol·licitud, passa amb el PIA, passa, és a dir, amb qualsevol paper que s'hagi de fer, doncs passa això, tu trobes ajuntaments, per exemple, menors de 20.000 habitants, que llavors no gestionen ells, sinó els consells comarcals, que clar, l'ajuntament li envia el consell comarcal li envia el servei territorial t'envia tu, clar, i és el que us deia, això no és que cada dia funciona, doncs, una treballadora social d'un consell comarcal va a un poble que té 500 habitants doncs un cop al mes, no va cada dia. Clar, què passa? Doncs un cop al mes recull el que hi ha. I llavors li passa al consell comarcal, li passa, clar, doncs igual amb el trajecte perdem 2-3 mesos. Llavors vam fer un estudi així com molt ràpid, etc. En procediment administratiu, només amb aquest tràfic de papers, penseu que es perden gairebé 96 dies. Bueno, fins que no existeixi un sistema informàtic que connecti això, que té a veure que els ajuntaments ho facin. A vegades ens hem trobat que hem fet eines informàtiques molt senzilles, que les enviem a l'administració local i tenen un sistema informàtic determinat que no permet la utilització d'aquella eina. Vull dir que això passarà. Bueno, és més complex, passarà. La tendència és que passi, perquè és de lògic. Però ha millorat una mica del començament? Sí, no, va. Una mica no, bastant. Això vol dir que millorarà, no? Els 6 mesos, també hem de ser sincers. Els 6 mesos no arribem. Nosaltres calculem que entre final d'any, principi de l'any que ve, aquests 6 mesos estarem molt a prop. Potser en lloc no seran 6 mesos, en 7 mesos, 15 dies. No? Això són els càlculs que estem fent. Però estarem ja molt a prop. També s'ha de pensar en això, no? Que ahir també sortia. Clar, què passa? Que hi ha procediments administratius que nosaltres no estem seguint també pel volum. O sigui, hi ha una comunitat autònoma a Espanya que els segueix fil per randa. Entre altres coses perquè la directora general que té és abogat i ho té claríssim. Ara, què passa? Que clar, ja tenen 7.000 persones. Estem parlant de que no són 300.000. Llavors, això també facilita que el procediment administratiu es segueixi. I això que diu dels 10 dies, si veieu les xifres que dona el Ministeri de Navarra, veureu que allà els que tenen valoració positiva no són un 73%, són un 62%. No és perquè hi hagin menys dependents, no, és perquè allà actua, diríem, el procediment administratiu. Això no vol dir que la persona no ho pugui tornar a demanar, eh? Tu caduquen el sistema i pots caducar la petició i pots tornar-la a demanar, però allà compleix. Ara, gairebé, ella mateixa ja ho diu, gairebé és que es coneixen, ja saben quins són els dependents. La Navarra, Rioja... Però jo fa passa igual, que era un únic equip de valoració. Jo vaig anar a una sessió i una senyora va sortir i va dir el cas de la meva filla com està? Així, com us dic, no va donar més dades. I la directora del centre de valoració va dir no, la teva filla va venir tal i té no sé què. I els hi vaig dir, que estic meravellat. A mi se m'aixeca algú. Em diu el cas de la meva filla com està? El primer que li dic és el DNI, qui més? I ja li diré, el mes que ve jo ja li diré com està el cas, perquè clar, no és... Perdona. No. Però un gran avantatge és el que hi hagi la treballadora social que atén la persona que ajuda, perquè en aquests casos de dependència hi ha molta gent que no té mitjans i si a sobre afegeixes a la gent que els cuida de què hagi de fer, tot el procés és una història. En canvi, amb la persona de referència, jo penso que segur que això la gran necessita la treballadora social ha sigut la gran. Home, per això és un avanç important, no? També de gestió, com estem treballant amb els serveis socials. Només el fet de la llei de la dependència doncs és la cosa de la llei, però és que s'ha avançat molt a nivell professional, a nivell també de compromís als ajuntaments, amb tot el sistema, perquè clar, Catalunya també és excepcional amb això, no? Perquè em sembla que no hi ha cap més comunitat autònoma que intervinguin els ajuntaments. Descentralitzat de la manera que ho tenim nosaltres, no. Tal com està aquí, que hi participa totes les administracions i que se li dona joc també, doncs això, als serveis socials de primària, perquè és qui està amb la persona, tot això, altres comunitats autònomes no ho tenen, eh? Això també dificulta la gestió. Té un valor afegit molt alt, i millora molt la qualitat, però clar, ha dificultat molt també la gestió, perquè és el que deia el Jordi, des dels sistemes informàtics que no són compatibles, des dels ajuntaments que tenen pocs recursos i que a nivell del Consell Comarcal doncs, han d'anar gestionant tot això. Hi ha dificultats, això però bueno, jo penso que el futur és que ho tindrem molt millor que ningú, tot i que ara som els més criticats. Però bueno, ja ho veurem, tampoc no ens hem de desanimar, nosaltres estem molt contents.
Bueno, s'ha augmentat les plantilles dels ajuntaments al voltant d'amb 280 persones en 2 anys. El que passa és que és molt probable que encara necessitaria més gent. Segur, clar. Perquè nosaltres el que volem ressaltar molt i el que estem molt contents, que és malgrat aquesta dificultat, entenem, com deies tu molt bé, que clar, aquí el pes és de persona a persona. I això té aspectes molt positius, abans ho hem vist, d'anar cap aquí, però clar, des del punt de vista de gestió, clar, jo sóc un gestor. Tu per vosaltres, però per la gent corrent, que és el que realment està bé... Em fa patir molt, però bueno, és el que em toca, vull dir que això ja arribarà, el tema ja arribarà. I després, clar, quan tu augmentes molt determinats volums de persones, has de pensar en la formació d'aquestes persones. I això no és perquè surti una llei i ja la gent ja tiene ciència infusa, per dir-ho així, i ja sap com s'ha de fer, no. Tu deies ahir, és veritat. Doncs què passa? Que no totes les treballadores socials doncs tenen el mateix nivell d'informació, el mateix nivell d'experiència, etc. I això sí que és responsabilitat nostra, o d'ells. Som nosaltres que hem de facilitar els mitjans perquè no, la gent es formi. També és veritat que a vegades parlem de perspectiva i vaig insistir durant tot el seminari, veureu que alguna vegada més ho repetiré, que estem parlant d'una cosa que efectivament fa 2 anys i escaig que s'ha aplicat. És a dir, si nosaltres ho mirem amb altres sistemes, educació, salut, etc., home, en fi, necessita un cert temps de maduració de tot plegat, del sistema, de les persones, etc. És molt important remarcar molt amb les treballadores socials i estem molt agraïts perquè jo crec que ho han entès, aquest aspecte de pacte. S'arriba a un pacte amb el 99%. Pacte, també us he dit, no vol dir que sempre la persona té raó. Hem de ser sincers amb això. És una prescripció professional. La treballadora dona un ventall de possibilitats i la persona escolleix. Per què? Perquè no sempre és possible. No a tot arreu hi ha disponible tots els serveis que diu la cartera. Això també ho hem d'admetre. I ahir serà. Però avui, no. Avui, si un vol una plaça de residència en determinats llocs, doncs és molt complicat tenir-la, bueno, francament. Ja hi ha una planificació de residències. I... Després ja veurem, quan us ho expliqui jo, quines són les perspectives que veiem de futur, perquè a vegades també ens encaparrem molt amb el tema de residències i ara des del departament, perquè això no és un tema nostre, doncs està fent una investigació en aquest tema i confirmant, no?, les llistes d'espera i clar, et trobes amb coses doncs, lògiques. La gent s'apunta a una residència no perquè la necessiti ara, sinó perquè com sap que li donaran la residència doncs, dintre de 3 o 4 anys, s'apunta ara. Llavors, clar, quan truques i dius, escolti, que té plaça demà? No, no, si jo no la vull. La vull per... Home, però, clar, i com ho fem, no? Llavors, clar, tenim una gestió de les llistes, doncs, que són més llistes d'expectatives que no de, diríem, de mancances, eh? Perquè també pensem, comparant amb la resta d'Europa, que estem arribant amb algun territori, falta Barcelona, etc., però hi ha territoris que pràcticament les places de residència que toquen per la gent que hi ha, pràcticament estan. I la tendència, com diu molt bé la Maite, és que la gent, tot i que la llei diu, no sé per què, que el tema a domicili ha de ser excepcional i el cuidador ha de ser excepcional, la gent el que vol prioritàriament és viure a casa. El repte principal...